Una fàbrica de talent, oberta a la societat. Creativitat i imaginació. Una visió del món, una eina de comunicació sensible i moderna. Cooperació i creació. Una caravana que no para. Una història per explicar. Una porta oberta a la creació, a 1000 oportunitats. Opcions de futur. Màgia i somriures. El que estàvem esperant. Un món ple de colors. Un laboratori de creativitat. Talent i passió. L'acompanyament als teus somnis. Que no se t'escapi el temps. Tic-tac. Tac, Tic-tac. Tic, tac, tic, tac, tic. Tac. tic, tac.